Ja és curiós que la primera pregunta que em fa el seu grup en tota aquesta legislatura, en tota la legislatura sobre polítiques digitals, no sigui sobre una política del govern, sinó sobre una política de l'Estat. Però, en tot cas, li respondré a la qüestió. Miri, el CETITI, el Departament de Política Digital, ha fet la feina d'integració de l'aplicació Radar Covid per tal que es pugui posar en marxa quan així es consideri per part del Departament de Salut. Em consta que el Departament de Salut està treballant per activar-la ben aviat i, per tant, això així es farà. Escolti, és que vostès em sembla que no poden donar gaires lliçons sobre la gestió de la pandèmia, que són el pitjor govern d'Europa en la gestió d'aquesta crisi sanitària. No ho dic jo, això ho diu The Economist, ho diu diaris europeus com en Politico i d'altres institucions. Per tant, del seu grup, lliçons les justes de com es gestiona o com s'està gestionant aquesta pandèmia, també en l'àmbit tecnològic. Miri, no trobarà en tot el govern cap conseller més aliat de la tecnologia per ajudar a solucionar problemes de la gent. No el trobarà. I, per tant, deixi'm donar-li un consell. La tecnologia, perquè sigui útil, sobretot necessita, en el cas d'aquesta aplicació que vostè menciona, el Radar Covid, necessita sobretot confiança, confiança digital. Això és el que vostès i el seu govern no genera entre la població i no genera especialment també entre la població catalana. Escolti, vostès són els que han militaritzat rodes de premsa, són els que no es neguen a investigar, per exemple, l'espionatge amb Pegasus que s'ha fet a membres d'aquest Parlament i a d'altres càrrecs de Catalunya. Vostès també són els autors del famós decretazo digital, que si una cosa fa és poder espiar els ciutadans d'aquest país sense ordre judicial i emparant-se només en qüestions d'ordre públic. Quina confiança estan vostès generant amb les aplicacions que el seu govern genera? Quina? Deixi'm donar-li un consell. Volen que realment, jo vull que aquesta aplicació funcioni i que sigui útil per a la vida dels ciutadans. Deroguin el decretazo digital. Deroguin-lo. Faran un favor a la societat i generaran confiança digital per tal que no aquesta aplicació, sinó futures aplicacions de les polítiques digitals del seu govern i també del govern de Catalunya siguin realment efectives, perquè es necessita massa crítica perquè funcionin. Les dades així ho estan demostrant.